DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, un divendres més. Soc Manel López i avui tornem, com sempre, molt motivats per poder oferir un programa de música, que últimament és molt escàs al món de la tele. Així que una vegada més agraeixo l'oportunitat que em brinda Lleida TV i més concretament Santi Roig. De nou tindrem avui la col·laboració del mestre Mike Platinas, J.M. Sánchez amb els clàssics ballables, novetats. Dins dels breus de notícies, fa un temps vam anunciar la limitació dels stems a Tidal, una eina per poder separar les pistes de qualsevol track, veu, bateria, etc. Doncs ara Tidal restablert la compatibilitat amb les funcions stems de Rekordbox, DJ Pro i Virtual DJ, després d'haver anunciat la seva eliminació per problemes de drets d'autor el passat octubre. A més, les aplicacions esmentades, altres com Serato i Denon DJ, també s'han sumat. Tidal cobra un extra de 9 euros al mes per l'ús d'aquesta extensió que per als DJs és molt important. I parlem ara del PLX CRSS 12 de Pioneer DJ, un gir innovador en l'escena dels DJs. Combina la reproducció de vinils amb el control DBS integrat sense necessitat d'agulles externes ni modificacions comercials. El seu disseny s'inspira en conceptes previs d'híbrids de CDJs amb tocadiscos, però amb una modernització que inclou controls MIDI robustos i la innovadora abraçada Macbell. Tot i el seu preu de 1.300 euros, ofereix una experiència de gamma alta per als DJs que fan scratch i per la gent que es dedica al hip-hop. No obstant això, la seva exclusivitat i preu poden limitar el seu atractiu per alguns, tot i ser una opció desitjable per a aquells que busquen el millor en tecnologia de tocadiscos. I ara anem a la primera novetat de la nit, nou track del que es pot dir el DJ més famós del món, i és de Biguetta, que s'ha copiat una mica la melodia del Dragonstead Tay de Ozone i l'ha modernitzat una mica amb One Republic. Després tornem amb Mike Platinas. Com sempre, treu una cançó que segur que serà un èxit aquest estiu i, a més, ha fet una mica de robatori com parla Mike Platinas. Bona nit, Mike. Molt bona nit a tots, bona nit Manel, bona nit a DJs de Lleida, bona nit als que ens veieu a Lleida Televisió i els que després ens veieu en diferit a posteriori a YouTube, perquè tu prens la molèstia de pujar els vídeos a YouTube amb subtítols en uns quants idiomes i tot, que quin curro et fas, nen? Bueno, sempre fa més el que vol que el que pot. Això és cert. Avui parlarem de robatori. T'he parlat del robatori perquè aquesta versió nova que ha fet el de Biguetta està treta de Ozone, de la de Dragonstead Tay. Ha agafat la melodia, que suposo que deuen d'arribar a algun tipus de tracte perquè és molt, molt semblant. Segurament. Escolta una cosa, què em poses avui al meu Chiron? Mira, el tinc per aquí a mà, un moment, que tinc que improvisar en plan ràpid. Ara t'he enganxat tu, Mira què posa. Ep! Perquè el Mike sempre està investigant aquests, com diu ell, robatoris. Però el policia de la música, sí que és veritat. Escolta'm una cosa, avui parlarem de 4 cançons he triat per avui. La primera és un tema de l'any 92, que segurament hem ballat a les pistes. Els DJs l'hem punxat, els que no sou DJs l'heu ballat seguríssim, o l'heu escoltat a la ràdio. Estic parlant de Stereo MCs i el seu fantàstic tema Connected. Aquest va ser el seu primer single del tercer àlbum d'estudi i va estar en llistes tant a Anglaterra com als Estats Units, a l'any 92, com he dit abans. I apareix una de les cançons de la banda sonora de la pel·lícula Hackers de l'Angelina Jolie, que segurament també l'hem vist tots, no? I també té veus samplejades d'un tema de Third World que es diu Now That We Found Love. Però vaja, la part important és aquesta. El ritme, la base de la cançó, que fa que la cançó camini tal com camina, està robada
està samplejada, està digitalment agafada i recol·locada en aquesta cançó a partir d'un tema original de l'any 78 de Jimmy Bohorn que es diu Let Me Be Your Lover. Deixa'm ser el teu amant. M'encanta aquesta cançó i a més jo la recordo molt quan començava a punxar ja als 80 que la posaven els DJs més antics i tal i deia, que potent, no? Així com altres cançons d'aquestes antigues no m'agradaven, aquesta sí. És que Jimmy Bohorn té bastants temes guapos, a part del Spank de Lizzy Teen, que tothom coneix, té temes com aquest, com el Let Me Be Your Lover, i té altres molt potents. Un altre que també va fer de les seves i va robar música d'altra gent per fer un supertema que va arribar número 3 a Anglaterra, per cert, va ser DJ Jakarta, que és un DJ anglès que l'any 2000 es va regalar, perquè és un tamasso, que és un regal per les pistes, el seu American Dream. I això de la paraula American dintre el títol no és casualitat, perquè sabeu d'on va samplejar un tros de la cançó? D'on va robar Jakarta? Sabeu d'on? Doncs d'aquesta altra cançó. És un tema que està inclòs dintre de la banda sonora de la pel·lícula American Beauty, que tots hem vist també de l'any 99. Com pot ser molts artistes de vegades trobes aquestes cosetes? Què passa? Que un dia estava mirant una pel·li i tal i va dir, vull agafar. No? Perquè hi ha curiositats d'aquestes que dius, quina relació pot tindre? No? Doncs l'original és un tema de Thomas Newman que es diu Any Other Name, que l'acabem d'escoltar un trosset, el trosset que està samplejat. Doncs és com dius tu, jo crec que estan escoltant o veient una pel·li o escoltant una cançó i diuen, aquest tros m'agrada, vaig a robar-lo. Li fiquen una mica de morro i a vegades demanen permisos, el que s'anomena sample clearance, en anglès, que és el permís d'utilització d'un sample, d'una mostra digital, i a vegades no, a vegades és le meto morro i tiro milles i poso el trosset dintre, vull dir que depèn, això va com va, no? I aquí no acaba la història d'avui. Anem a un dels més grans, darrerament conegut per un incident a la gala dels Oscars. Suposo que ja saps a qui em refereixo, a Will Smith. Sí. Will Smith, a part de com a actor, té un passat com a cantant de rap. I com a cantant de rap era la parella de Jazzy Jeff. I el seu nom era... el seu nom artístic era Fresh Prince, el príncep fresc. Que, de fet, a partir d'aquest nom artístic, a partir que ell va sortir a la sèrie aquella de televisió del Príncipe de Bel-Air. Sí? Sí. Doncs el Príncipe de Bel-Air, o Will Smith, resulta que l'any 93, junt amb DJ Jazzy Jeff, va treure una cançó que va ser número 12 als Estats Units, disc d'or, també als Estats Units, i a Alemanya, platí a Austràlia i Nova Zelanda, i es va vendre a molts altres països del món. I és un tamasso, un tema que té un feeling, un rotllo espectacular, que es diu Boom, Shake the Room, o sigui, boom, sacsegem l'habitació. I és aquesta. Yo, back up now and give a brother room. The fuse is lit and I'm about to go boom. Mercy, mercy, mercy me. Oh, my life was a cage, but on stage I'm free. Tamasso del 93. Tamasso, i jo me porta molt bons records d'aquesta cançó, perquè jo recordo que és d'aquestes que el primer dia que la poses funciona. El primer dia tothom... Oh! Perquè a més de la cançó té gent fent clar, això també ajuda a que tingui més rotllet. Però atenció, perquè el ritme de la cançó, la part de la base de la cançó, està robada, amb permís, s'ha de dir, d'un classicazo funky dels anys 70, en concret de l'any 73, del Ohio Players, i el tema es diu Funky World. Get it, baby.
Que el ritme és el mateix? Una altra de les bones. Mai, a mi, per mi, sobretot perquè tota la vida he sentit molta música, a vegades me venen unes sensacions de quin bon rotllo, quins records, te fa reviure els moments que alguna vegada l'has sentit de fa uns quants anys. Que per cert, l'altre dia també el Will Smith va fer un espectacle bastant fora de sèrie al Coachella, al festival aquest d'Estats Units que vam parlar l'altre dia, i va fer l'espectacle del Men in Black i tal. Espectacular. Encara el tio està molt en forma, Encara que tingui aquest punt de gelos amb la seva dona, aquest punt de superprotector i tal... Aquest punt super, exacte. La veritat és que té un talent innegable, és un crac com a cantant de rap, com a actor, en molts aspectes, no? Però aquí no acaba el trosset de Will Smith a la secció d'avui de música robada dintre del DJs de Lleida. Perquè acabarem també amb Will Smith, és a dir, DJ Jazzy Jeff and the Fresh Prince, amb un tema de 2 anys abans, de l'any 91, probablement el tema més celebrat d'aquest duo artístic, que va ser número 1 als Estats Units, va tenir un Grammy a l'any 92 com a millor tema rap, i estem parlant de la fantàstica Summertime. El seu propi títol ho diu, Summertime, estiu, és una cançó estiuenca. De fet, la revista Rolling Stone la va posar dintre del seu llistat de The Best Summer Songs of All Time, l'any 2003. O sigui, les millors cançons d'estiu, que parlen de l'estiu, que es punxen l'estiu, de tots els temps. Aquesta és una cançó que encara avui en dia poso a primera hora i tal. És una cançó que sona molt bé, que és molt fresca, que sempre queda bé a les sessions. Tu acabes de dir, fresca. És una característica que tenen les cançons d'estiu. De fet, parla, la lletra, la rapejada, parla de l'ambient que hi ha a l'estiu, de quan fan barbacoes a Filadèlfia. Explica una mica tota la moguda que és l'estiu, que ens ho paguem, que ens juntem la gent, que sortim al carrer, que fa caloret, no sé. Però, una vegada més, ho heu endevinat, el ritme està robat descaradament d'un tamasso, d'un dels grups de funk més importants de tots els temps, probablement el meu favorit junt amb Earth, Wind and Fire, estic parlant de Kool and the Gang, de l'any 74. I l'original, del qual està robat, es diu Summer Madness, o sigui, bogeria d'estiu. Boníssim. I amb el tamasso aquest boníssim. També boníssim, m'encanta. És que, el funky... Jo no sé si és que els disjòqueis que ja portem uns quants anys, potser per l'època, perquè tampoc realment no és que sigui la meva època plena de DJ, però amb els anys aprens a sentir música i aprens a valorar segons quines cançons. Sí. Jo crec que és aquesta la clau. A valorar la música, a valorar el feeling que té la música soul, la música funk dels 70, a part dels 80, és que té un feeling... De fet, són ritmes i la manera de tocar els instruments és diferent d'altres estils de música. És un detall que un dia, crec que ho vam explicar una vegada, el tema del shuffle i del swing, però un dia ho podem explicar amb més tranquil·litat. Però bé, avui jo crec que hem tingut un música robada bastant interessant i sobretot per la curiositat aquesta de que Will Smith, sempre amb permís, roba trossets de cançons anteriors que ja van ser. De totes formes, s'ha de dir que tota la música rap, l'R&B, ha nascut precisament samplejant i copiant música dels anys 70, 80, una mica... de tots els temps, perquè hi ha molts grups de rap molt famosos. Les seves bases o els instruments normalment són robades. La paraula és aquesta. Avui volia que m'expliquessis aquella història, però ja l'explicaràs, perquè abans de començar el programa m'ha dit una historieta molt divertida. Una anècdota molt divertida que em va passar. Però que ja l'explicaràs la setmana que ve, i així la gent estarà aquí puntual com sempre. Molt bé, doncs a la setmana que ve més música robada, més DJs de Lleida, més Manel i més Mike Platines a Diari del Santi Roig a Lleida Televisió i també a YouTube, els que ho veieu a YouTube. Salutacions a tots, una abraçada. Gràcies, Mike.
Bona nit. Adéu. I'm never gonna find where's all the light, like all the love you have, but you prefer to hide. You never let me know what's in your mind, baby. You had a secret and you lied, singing me like la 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 breathing too full like rain in the sun. I know you're scared, the reason you're sad. I'm ready to see you and your heart on the mend. I'm never gonna find where's all the light, like all the love you have, but you prefer to hide. Never let me know what's in your mind, baby. You had a secret and you lied, singing me like la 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 la. Omnia, que vol dir todo. És el nou track de Sasha López, un DJ romaní que barreja música popular romanesa amb música electrònica. I ara anem a la pista de ball amb JM Sánchez. Hola de nou, bon vespre, amics i amigues. Ens situem tan sols començar a un 20 d'abril de 1980 per presentar-vos el tema amb el qual arrenquem avui. S'anomena Call Me i ràpidament Blondie, amb la veu de Debbie Harry, es va situar al número 1 de les llistes del voltant del món, incloses gairebé, com sempre, la del Regne Unit i, com no, la dels Estats Units d'Amèrica. Una cançó que va estar produïda per Giorgio Moroder i que va ser el tema principal de la pel·lícula American Gigolo, del qual va ser el llançament de Richard Gere. Recordar-vos que el 2010 el tema va tornar a sonar gràcies a la versió estil disco house cantada a duo per Samantha Fox i Sabrina Salerno. Però bé, avui ens quedem amb Blondie. Anem ara a situar-nos al 15 d'abril de 1995, 15 anys després de l'èxit de Blondie, per presentar-vos un altre èxit de la seva època, Baby Baby, de Corona, una altra joia de la música dance que va marcar les pistes de ball i les festes Remember d'avui. Un tema que va captivar els oients de les estacions de ràdio, així com el dels pubs i discoteques de l'època. Amb la veu seductora de Olga de Sousa van arribar al número 5 al llarg de 2 setmanes consecutives a la llista Official Singles Chart. A continuació, el videoclip que també va ajudar moltíssim al seu èxit, amb imatges acolorides, coreografies molt animades i una melodia vibrant. Tenim ara, doncs, l'oportunitat de reviure aquells dies daurats amb vosaltres, Corona. Yeah.
Bé, i com no, aquí arriba ja el punt i final de la intervenció pel dia d'avui. Sigueu feliços i tingueu molt bon cap de setmana, com sempre amb vosaltres en cabina J.M. Sánchez. Un clàssic que hem ballat moltes vegades tant a cabina com a la pista de ball. Arribem fins aquí. Avui han sortit molts temes, com sempre, com tots els divendres, però vull destacar el de Sweet House Mafia Lioness. També ha sortit una cançó nova de James McCarthy i Sean Lennon, fills dels ex-Beatles Paul i John, que han llançat aquest nou single juntament. Es titula Prime Rose Hill. La setmana vinent tornem amb més novetats, més notícies, col·laboradors i, sobretot, molta positivitat i alegria, o almenys és el que m'agradaria transmetre. Moltíssimes gràcies i adeu. Let me take you to a place I know you wanna go. It's a good life. Hey, yeah. I don't wanna stand around and beg you, just don't say. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.